Bé, primer de tot, valorarem algunes qüestions en relació a la petició d'una sessió de control al president Quim Torra. Des de la CUP Crida Constituent entenem que fins que no hi hagi, fins que no es formi el govern de forma definitiva i, per descomptat, fins que no s'aixequi l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola, qui ha de respondre davant del plenari és l'executiu espanyol. És a l'executiu espanyol de Mariano Rajoy al capdavant a qui li pertoca donar compte sobre l'activitat que està duent a terme des del govern de la Generalitat de forma evidentment il·legítima amb el control abusiu a través del cop d'estat del 155 validat per PP, PSOE i Ciutadans, i entenem que els hi toca a ells i que, per tant, qualsevol intent de l'oposició d'exigir una sessió de control a un govern que encara no existeix per la mateixa aplicació repressiva és com una mena de broma de mal gust, i per tant sí que sol·licitem a tots els grups parlamentaris de l'oposició que hi posin una mica de rigor i que davant de la normalitat parlamentària que exigeixen vegin el que és evident. Qui ha de donar comptes sobre la gestió de govern actualment és qui ha segrestat el govern de la Generalitat, que és l'executiu de Mariano Rajoy. Dit això, i situant també aquesta setmana la qüestió política està amb una mirada molt centrada a Madrid, a l'estat espanyol, farem algunes valoracions sobre la moció de censura presentada per Pedro Sánchez per al PSOE al govern del Partit Popular. La CUP Crida Constituent considerem que aquesta operació respon a una voluntat clara de blanqueig del règim. Entenem que en una situació no es compleixen les mínimes garanties en qüestió de drets socials, de drets polítics i drets civils, on no hi ha una divisió de poders clara i que, a més, es demostra dia sí, dia també. Entenem que qualsevol agrupació, qualsevol partit que hi vulgui donar-li suport ha de fer-se algunes preguntes prèvies. I en aquest sentit, nosaltres ens sorprèn que hi hagi partits que estiguin plantejant-se donar suport a aquest blanqueig, a aquest maquillatge del règim del 78, a través del que entenem que és una operació d'estat en què s'utilitza Pedro Sánchez i el PSOE per intentar camuflar la degradació democràtica de l'estat espanyol com si fos una qüestió d'un sol home o d'un sol partit. Per descomptat que el Partit Popular, amb tota la seva corrupció i la seva política contra les classes populars, augmenta la naturalesa del règim del 78, però que el que cal és anar a l'arrel, i anar a l'arrel d'aquest règim del 78 no significa canviar Mariano Rajoy per Pedro Sánchez. Nosaltres entenem que els mínims democràtics, com deia, no es compleixen, no hi ha garantia de drets civils i polítics i per això no compartim aquest marc i observem amb molta preocupació. Insistim, totes aquelles formacions que validin aquest rentat de cara de l'Estat, tots aquells que acceptin l'operació d'Estat que significa aquesta jugada, entenem que estaran participant del règim o d'un nou pacte del règim i, per tant, seran part del problema i còmplices de la repressió, de la regressió de drets i el marc autoritari que volen imposar a l'Estat espanyol i als països catalans. O dit d'una altra manera, ellos dicen mierda, nosotros amén. El projecte republicà entenem que és un projecte de les classes populars i que en el seu conjunt és una moció de censura al règim del 78. La CUP Crida Constituent, doncs, no perdrem el temps en escenificacions i en maquillatges. La CUP vol una moció de censura al règim del 78, com també ho volen les pensionistes, que s'han mobilitzat massivament per reivindicar els seus drets. Una moció de censura al règim del 78 que també criden als carrers les companyes feministes arreu de l'estat espanyol. En aquest sentit, emplacem a la resta de pobles i moviments de l'estat espanyol a obrir fronts de ruptura, a obrir totes i cada una de les nostres lluites per fer la veritable moció de censura que pugui fer caure el règim del 78. La moció de censura del senyor Pedro Sánchez és una operació, com deia, de maquillatge buida de qualsevol canvi real. No ens faran creure que si prosperés aquesta moció de censura canviaria absolutament res.
Deia, maquillatge a cop de titular buit, buit de concreció i sense cap garantia per donar-hi suport. Perquè si PDeCAT, Podem, amb els comuns, Esquerra Republicana es plantegen donar suport a aquesta moció de censura del PSOE, realment pensen que si Pedro Sánchez, o no sé si es fan la pregunta de si Pedro Sánchez presidís, què passaria amb els presos i les preses polítiques? Si Pedro Sánchez governés gràcies a Podemos, Esquerra Republicana, PDeCAT i d'altres, què passaria amb les pensions? Què passaria amb el 155? Què passaria amb el dret a l'autodeterminació? Què passaria amb la llibertat de premsa als mitjans públics de l'Estat si Pedro Sánchez governés? No passaria absolutament res, perquè el règim entenem que té una única naturalesa i aquesta naturalesa és estructural. És una naturalesa que és d'herència franquista i que té com a principal objectiu la Sagrada Unitat d'Espanya i que, en termes generals, mani, qui mani, mani PP o mani PSOE, les polítiques que s'han aplicat en contra de les classes populars han estat, en termes generals, les mateixes. Fins aquí estaríem amb el tema de la moció de censura i passaríem a parlar sobre la renúncia del vot del conseller Toni Comín. En aquest sentit, i lligat amb el que ja hem dit en diverses ocasions, no ens agrada que cap electe es vegi obligat a renunciar als seus drets polítics i que, per tant, el seu dret a representació estigui i es vegi totalment coartat per la repressió de l'Estat espanyol. Nosaltres ho hem dit moltes vegades, vam participar d'una majoria, de fer possible una majoria republicana a la mesa del Parlament, sense condicions, perquè enteníem que era de lògica que una majoria republicana a la mesa del Parlament el que faria seria vetllar pels drets manllevats per la maquinària judicial de l'Estat espanyol, i el que veiem és que un dia rere l'altre el que fa no va en aquest sentit. Nosaltres el que vam demanar, el que hem demanat és que la mesa validés el vot de tots els diputats i les diputades d'aquest Parlament, que garantís els seus drets polítics i de representació a aquesta cambra i d'aquesta manera també garantís la sobirania del Parlament. D'altra banda, el que veiem és que davant la possibilitat o el plantejament que es fa de revocació d'aquest vot, el que es fa és coartar i exigir i fer que el conseller Toni Comín renunciï al seu vot. Nosaltres no hi estem d'acord i no és pel que vam fer possible una majoria republicana a la mesa. I per tant entenem que aquella majoria republicana de la qual la CUP Crida Constituent va participar no està servint per allò que vam acordar que serviria, però això no és nou ara amb el vot que ha renunciat el senyor Toni Comín, sinó que ho entenem amb una seqüència de fets evidents en què cada dia s'accepta més o s'apliquen renúncies en relació, insisteixo, a la sobirania i als drets, a la sobirania d'aquest Parlament i als drets de representació dels diputats i diputades. Ho vam veure la setmana passada en termes simbòlics, però també en termes pràctics, observem una renúncia de rere l'altra. La setmana passada, el senyor Carrizosa, amb una mena d'escenificació d'una por ellos, en aquest cas assenyalant que s'havia d'anar a perseguir i a treure aquelles accions de reivindicació dels drets polítics i civils i de la llibertat dels presos polítics catalans en accions simbòliques, pacífiques i no violentes, doncs Carrizosa en el ple del Parlament se li permet fer una irrupció davant d'un símbol ben legítim que es col·loca i el que es decideix de forma majoritària, totalment en contra de la voluntat de la CUP Crida Constituent, és que bé, doncs retirem el llaç groc. El que ens trobem és que uns consellers i un president de la Generalitat que es veuen forçats a exiliar davant la seva demanda de poder exercir els seus drets polítics en aquesta cambra, el que fa aquesta mesa republicana és posar-s'hi una mica com pot i no lluitar per la regressió de drets que se'ns està imposant. I nosaltres entenem que aquestes renúncies no han de ser acceptables.
cal que des de les institucions marquem amb exemplaritat el que també el moviment republicà al carrer ha demostrat, que és a través de la seva lluita, i que no ens podem situar en la lògica d'haver de defensar el color groc com a element prioritari de la nostra lluita. La nostra lluita és la lluita pel dret a l'autodeterminació, per la construcció de la república i per fer que qualsevol projecte polític sigui viable en uns marcs democràtics. I a dia d'avui, els contraris als drets, al dret a l'autodeterminació i als drets polítics i civils d'una majoria de la població catalana, el que volen fer és situar-nos en una lògica quasi bé d'haver de lluitar per les engrunes, per mer simbolisme. I això té molta, tenen molta responsabilitat els representants públics d'aquesta cambra. I, per tant, nosaltres no permetem que des d'aquí es subhastin les aspiracions polítiques, la llibertat i els drets fonamentals d'una societat, i demanem també i ens sumem a que aquesta lluita al carrer per reivindicar les nostres aspiracions polítiques es faci sense renúncies i, evidentment, en els marcs que els hem conegut com ara, els marcs de la desobediència civil, no violenta. A dia d'avui veiem que Ciutadans apunta i l'extrema dreta actua. O espavilem o reculem. I ens preguntem, i li preguntem especialment al president Quim Torra, quin és el camí que vol recórrer. Finalment, i ja per acabar, el que quasi bé s'ha convertit en una normalitat, però que exigim també que no es converteixi en una normalitat, sinó que ho denunciem des de l'excepcionalitat, és donar suport a totes aquelles persones que una setmana més es veuen obligades a engreixar el llistat de persones que estan siguent represaliades, investigades, citades a declarar, que veuen les seves llibertats coartades, siguin membres d'un CDR, de l'Assemblea Nacional, hagin participat d'una vaga general o d'una acció concreta. Avui concretament, bueno, donem suport com sempre a totes elles, però avui concretament volem destacar la concentració que tindrà lloc demà a Tarragona sota el lema Tarragona no té por, en què es donarà suport a les investigades per l'1 d'octubre, i creiem que és molt important també destacar aquest en concret, perquè concretament en aquest cas a Tarragona s'està fent una persecució, i aquest llistat que deia cada dia és més gran, i el que volen és realment inocular, fer que la por entrin en el moviment republicà, i a través d'aquestes mobilitzacions, concentracions de suport i demostracions de solidaritat mútua, entenem que hem de continuar lluitant per als nostres drets. Fins aquí tindríem els diferents temes. Si teniu alguna pregunta...